Vosaltres, amics meus, potser penseu que avui és avui, però us equivoqueu. Heu vingut al teatre. I així res és el que sembla. Perquè avui no és avui. No. Avui és exactament el 6 de gener de 1482. I dos. Sí, 1482. Ara fa ni més ni menys que 530 anys. I 530 anys és una quantitat enorme d'anys. En aquella època hi havia moltes puces. Puces, no! No! I s'anomena l'edat mitjana. El temps de les puces. I de Cristòfol Colom, el descobridor d'Amèrica. Allà. I de Miquel Àngel, l'escultor del David. I de Johannes Gutenberg, l'inventor de la impremta. No! Vosaltres us veieu a la butaca del teatre, però en realitat esteu al cor de la Cité, a la meravellosa vila de París. Una xicoteta illa, abraçada pel riu Sena i que s'anomena la Cité. Ui, la Cité. Vosaltres us veieu a la butaca del teatre, però en realitat esteu al cor de la Cité, contemplant la façana d'una de les catedrals gòtiques més impressionants del món, Notre-Dame de París. I tal dia com avui, el 6 de gener, irromp a París la celebració més boja i desenfrenada de l'any. La festa dels bufons. Benvinguts! Desperta París, hem arribat, ja estem ací. No hi ha qui ens pare, som un remolí, girant i corrent, com una centella, rient i brillant, com fa una estrella. Alegra't París, un disbarat que no té fi, recorre els carrers com un ratolí, perdut dins l'escor d'una donzella, pujant els faldons i extravella. Som els artistes més grans del món, tot el que fem no té explicació. Si vols contemplar els nostres prodigis, regira la bossa i fes un sacrifici. Desperta París, hem arribat, ja estem ací. No hi ha qui ens pare, som un remolí, girant i corrent, com una centella, rient i brillant, com fa una estrella. Parisencs i forasters, acosteu-vos si voleu conèixer la increïble història del campaner de Notre-Dame. Mai no l'ha vist ningú, però amb el repicar de les campanes sembla que vaig a obrir-se el cel de bat a bat. Qui és? De veritat ho voleu saber? Molt de silenci, parisencs, perquè així comença la portentosa història de Quasimodo, el geperut de Notre-Dame. Això diu que era, ja fa molts anys, una dona va donar a llum una criatura.
Com era una vídua jove que havia perdut el seu marit lluitant pel rei de França, estava molt trista i no va voler que ningú l'assistira. Ui, bé. Després del part, estava tan esgotada Ai, que esgotada estic! que es va dormir amb el seu fillet sobre el pit. Només va ser capaç de posar-li el bolquer i unes precioses sabatetes de nadó que ella mateixa li va brodar. I heus ací, quina calamitat, que en despertar-se aquella preciosa criatura havia desaparegut. I al seu lloc es va trobar una estranya bestiola que la mirava amb un sol ull. Una sabateta havia desaparegut i l'altra l'agafava amb força aquell diablet. La dona es va llançar al carrer cridant com una boja. M'han robat el meu fillet! M'han robat el meu fillet! I ja no va voler saber res d'aquell monyicot lleig i contrafet que es va veure sol al món, just un moment després d'haver nascut. El xiquet va acabar exposat dins una cistella a la catedral, esperant que algun bon cristià volguera fer-se càrrec d'ell. I la veritat és que els dies passaven i no es decidia ningú. Mentrestant, el capellà de l'església, que s'encarregava de tindre cura del nen expòsit, tot i que era tort, geperut i sancallós, li va veure una força i una vitalitat que el van conmoure i va decidir batejar-lo com el seu fill adoptiu amb el nom de Quasimodo, que vol dir a mitjan fer. Quasimodo. I ara vosaltres us preguntareu què va passar amb eixa mare desesperada per tot allò que li va ocórrer aquell dia desventurat. La cort penal la va jutjar per abandonar de manera tan cruel el seu xiquet, perquè ningú se la va creure quan deia que li havien canviat la seva criatura vertadera per aquell xiquet a mitjan fer, i ara es troba a la presó, des d'on crida tot aquell que la vol escoltar, la seva desgràcia. Ai, senyor, mare de Déu, pietat, pietat! Quina desventura més gran! M'he quedat sense la meua preciosa criatura, amb dos ulls com dos sols, la boqueta de rosella i els peuets d'una nina de porcellana. Per què no em vol creure ningú? Jo sé qui me l'ha robada. Han estat eixos maleïts bohemis acampats fora fila. Eixos lladres de xiquets. Eixos truans sense ànima ni compassió. Ells són els que haurien d'estar empresonats en els teniu de rates. Ells i no jo! 20 anys porta la pobra dona demanant justícia. 20 anys en els quals aquell xiquet desemparat ha crescut sota l'estricta mirada del seu pare adoptiu, el canonge de Notre Dame, Claude Frollo. En este temps, ell l'ha ensenyat a parlar, a llegir i a escriure. Mira. No. I de remat el va fer campaner. Sí! Donar-li la campana major a Quasimodo és com si li hagueren donat Julieta a Romeo. Vivia, jugava i dormia dins d'aquell recinte sagrat. Mai no va voler eixir. Estava tan adherit als seus murs com una tortuga a la seva closca. Molt sovint s'encimbellava a la façana de la catedral, com ho fan els micos a les branques dels arbres. Vist des de la plaça, semblava un espectre que alimentava les supersticions de la gent. Quasimodo era per als parisencs el geni de Notre Dame, el que sabia fer-la respirar, i per damunt de tot, el que era capaç de fer-la parlar. I si teniu bona vista i mireu amb atenció, segur que el podeu distingir. Ai, mirem on. Allà avall! Mireu! Mireu! Quasimodo! Quasimodo!
Soc una zingara jove i formosa que canta tonades plenes de gràcia. Tira les cartes amb molta prestància. Es menja la vida i mai no reposa. Paraules d'amor no em diuen cap cosa. Els homes per mi no tenen substància. Si sou pretendents us vull a distància. Ningú ha de poder collir esta rosa. No tinc cap lligam, ni pares ni casa, i això per a mi no és una desgràcia. En cert el futur també sé fer màgia, i pare amb un gest el colt n'espasa. La mirada verda, com una esmeralda, la mirada fosca, com la nit estrellada. La mirada verda, com una esmeralda, la mirada fosca, com la nit estrellada. Guapa! Guapa! Que bé que ho fa, Pero mira, mira, cabreta. Jali, bonica, vine a mi. Ui, esta cabreta és un prodigi. Sap sumar i restar. I això que a escola mai no ha anat. Jali. 3 més 2. Què? 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé! Això és un truc de farsant. Les cabres no saben comptar. Si no t'ho creus, fes tu la prova. Si ell no sap sumar. Com que no? Cabreta, vine així. 4 més 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i... 7! Sap contar o no sap contar, Què en pensar al desconfiar? Ara jo. 1422 més 734. Mira, què està pensant? Ara te lo Quin espectacle més poc edificant. Ets una tramposa, xiqueta. Poca educació manifesta que s'atreveix a insultar-me sense mostrar el rostre. Tu pretens donar-me lliçons de cortesia? Gitana. No us penseu que m'agravieu amb eixa paraula, perquè gitana sóc. Sí, gitana! I ben guapa! Va, deixa-lo! És igual, i ben guapa que res. I què? No passa res. Però, una... Vinga, paisans, que no decaiga la festa. Sí! Ha arribat el gran moment! Sí! El rei dels bufons! Ei, vinga! Però un moment, com farem enguany l'elecció? Molt fàcil. A veure qui és capaç de fer la carassa més horripilant. El més lleig guanyarà la corona. Que fàcil! Oh!
Qui mostra el cul en compte de la cara queda desqualificat. Ai, el cul! Mira, comença jo. Vinga, veuràs quina cara! Ai, voler! Ha de jo, eh? Vinga, però lletja! A mi quina cara! Quina cara! Tancat. Vinga! A veure, esto es un poco bueno. És Quasimodo, el campaner de Notre Dame. Ja tenim el rei dels bufons. És insuperable. Impressionant! És tan lleig que no pots deixar de mirar-lo! És una obra d'art, una oda magistral a l'extravagància, un portent de la naturalesa. El lleig més lleig del món, al seu costat, queda convertit en un Apolo. Visca el rei dels bufons! Visca! Visca el Quasimodo! Visca! Visca el rei dels bufons! Visca Quasimodo! Vinga! El rei dels bufons és el més lleig, amorna les velles, espanta els xiquets. El rei dels bufons només té una dent, enormes orelles i el nas d'un porquet. Que visca el nostre rei! És el més lleig, amorna les velles, espanta els xiquets. El rei dels bufons només té una dent, enormes orelles, el nas d'un porquet. Que visca el nostre rei! Que visca el nostre rei! Visca Quasimodo! A veure la cara. Llévate això immediatament. No tens sentit del ridícul? No veus que esta recua de miserables i perdularis s'estan rient de tu. No ens deixeu sense rei, per favor, no ens arruïneu la festa. Deixa'l que es divertisca amb nosaltres. Ja no és un xiquet, pot fer el que vulga. Vinga, Quasimodo, no li facis cas. És un enfadós, sempre porta cara de pomes agres. Veritat, sempre. I de mones agres. I de coliflors agres. I de escanxonfles agres. Escanxonfles? Vinga, va, Quasimodo. Va, no li facis cas. Em pots dir per què has baixat a la plaça sense el meu permís? Ho sent, de veritat, pensava que... Des de quan fas coses pel teu compte i amagat? Jo mai no ho he fet mai, és la primera vegada. Quin acord tenim tu i jo? És que no he pogut evitar-ho. He vist l'ambient a la plaça des de la balconada i tot el món ballant i rient i la música, els còmics, l'alegria. I de sobte se m'ha omplit el cor de papallones rialleres fent-me cosquerelles i besadetes, però xicotetes, i moltes, moltíssimes. Allà dins d'eixa cosa fonda d'un mateix que és que jo no sé explicar, però que és tan bonica, tan rebonica, tan requete bonica, que és que deixar de pensar. En què es converteix un home quan deixa de pensar? No ho sé. En un animal. No has vist eixa gent? Es comporten com una colla de pertorbats. Però es diverteixen. Què has dit? Res, no he dit res. Si em tornes a faltar al No ho respecte... tornaré a fer mai més, ho jure, no ho tornaré a dir mai més.
Fill meu, has de comprendre que ho faig per tu, per protegir-te de les persones dolentes. La gent és molt cruel amb els que són com tu. La gent de fora és roïna, ignorant, i et veuen com un ser horripilant. Mentre que jo et veig com ets de veritat. Un jove bondadós i obedient. No ho faré més. No cal que t'excuses més. Davant el penediment he de mostrar-me indulgent. Hi ha més? Si el que vols és conèixer els carrers de París, tinc una comanda per a tu. M'esteu dient que em deixareu eixir d'ací? Sí, però ho faràs amb mi. M'has d'ajudar. Es tracta de la gitana eixa que balla a la plaça. La que sempre va acompanyada d'una cabreta. És preciosa com una oroneta. No digues ximpleries, malatrassa! És una bruixa. Ho farem esta nit. Hem d'anar molt en compte i no ens pot veure ningú. I faràs exactament el que jo et diga. Escolles això? Jali? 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 Auxilieu-me! Calla-la! ¡A mí la guardia! ¡Auxilieu-me! Per favor! Un monstre m'està forçant La veu ve d'allà! Sembla una dona! Anem. Aneu en compte, la nit protegís els criminals! Assegureu-vos que no porta espasa! Soldats, però què passa? Esteu bé? Aneu amb compte, capità! Porteu-vos aquest desgraciat al calabós. Demà li haurà de donar explicacions al jutge. Vinga! Anem! Qui sou vos, soldat? El que us acaba de salvar... Vos direu que m'heu salvat? Us he salvat el pastís de la vostra mirada. Pastís? Quin pastís? Pastís? He dit pastís? Sí. Ai, Déu meu, fes-me desaparèixer ara mateix. Encís. Volia dir l'encís de la vostra mirada. Ai, jo que pensava que els militars eren aspres i una mica grollers. Senyal que no n'heu conegut cap. Cap ni un. Febus, capità dels arquers del rei. No us penseu que m'impressiona que serviu el rei? Ah? Potser us impressionarà més un bes? Sou molt atrevit, capità. Por em feu. Sí, un moment. No em deixeu així. Digueu-me almenys el vostre nom. Em diuen llibertat. Això no és un nom. Clar que no. És un desig. Un desig? Un desig. El melic coronat de sa majestat el rei de França. Esta chiqueta és una verdadera truana. No sé què em passa si dins el pit, després de creuar-me amb un vendaval, el cor batega i m'encén l'esperit, com si cavalcara amb el meu cavall.
Quin sentiment més inapropiat per a un capità rude i marcial, expert en lliurar duels i batalles, no veien afers galants i de faldes. Deu ser l'amor que m'ha travessat el centre del cor amb la seua daga. Cap altra cosa ja no puc pensar, només en els ulls d'eixa gitana. No sé què em passa si dins el pit, després de creuar-me amb un vendaval, el cor batega i m'encén l'esperit, com si cavalcara amb el meu cavall. Vinga, que m'assist! Vinga, va! Vinga! Silenci silenciós a la sala! Escrivà, llegiu la denúncia denunciadora presentada contra este individu. Se l'acusa de desordre nocturn, violència contra una jove i rebel·lió amb els soldats del rei. Són certes les acusacions acusatives? Responga una resposta a l'acusat. No. Molt bé. Si us declareu amb culpa i culpable, el cas està resolt resolutivament. Però si jo no m'he declarat culpable ni res. Què heu dit? Que no he parlat. Qui està malalt? Vos? Parlat, que no he parlat. Constipat. Senyoria, l'acusat no havia parlat encara. Que no s'ha llevat la cara? Això és intolerablement intolerable. Que sigui l'última vegada que em porteu un detingut que no s'ha rentat la cara. Quina falta d'higiene i d'educació. Quin és el vostre nom? Cara bruta? Quasimodo, senyor. Nabucodonosor! Això quin nom és? Us esteu mofant de mi? No. M'esteu fent mofa, diantre? Excel·lència! Excel·lència, si em permeteu, crec que no l'heu escoltat bé. Què m'heu dit? Que no l'heu escoltat bé! M'esteu dient sord. De veritat m'esteu dient sord els que no senten ni senten. Sordament sord com una rella. Sordament sord com una tàpia. Sordament sord com una tarima sorda. Jove Nabucodonosor. Vinga. Us heu buscat la perniciosa perdició. Us condemne condemnadament a la picota de la plaça de l'Ajuntament, on sereu assotat amb 10 fuetades! Però, senyoria! La sentència sentenciativa és irrevocable i de compliment immediat. Soldats! Executeu la sentència! S'alça la sessió! Sort, ja veus tu, amb l'oïda tan finíssimament fina que tinc. Vinga, amunt!
culpable o innocent, a qui li importa el càstig del fuet? El Déu s'emporta de casa o foraster, ja res no importa, el jutge negligent. A nit picota, el jutge negligent. A nit picota. Culpable o innocent, a qui li importa el càstig del fuet? El Déu s'emporta de casa o foraster, ja res no importa, el jutge negligent. A nit picota, el jutge negligent. A nit picota. Aigua! Aigua per compassió. Els habitants de París m'estan resultant una mica cruels i antipàtics. Però què dic? Si jo també sóc un habitant de París, jo no puc resultar-me a mi mateix antipàtic. O sí, pot ser sí. Sí, clar que sí. Sóc el rei dels perdularis, punyeta. Sóc el més antipàtic i el més antiestètic i el més antiestúpid. Antiestúpid? Ah! Mireu qui ve per allà. Eixe sí que és un verdader antiestúpid. M'he d'amagar per no interferir en la història. No sé si he fet bé atenent la vostra sol·licitud. Ja us dic jo que no, Ui! I ara què dieu? que heu fet molt malament. No us burleu de mi. Que no em burle, en absolut. Ui, si sabereu on heu portat els meus sentiments tot este temps en què us heu fet tant de pregar, No us entenc. que cada negativa vostra m'ha fet estimar-vos més. I tan lluny m'heu arrossegat que ara em sent desconcertat. Desconcertat per què? Ja no m'estimeu. Sí, més que a la meua vida. Si us estime ja tant que no sé què fer ni què dir. Si quan vull riure m'hi sent llàgrimes dels ulls. I quan vull parlar m'hi sent versos i tonades. I quan vull lluitar, jugue i balla amb el meu contrincant. Jo vaig somiar amb vos just abans de conèixer-vos. Valent i decidit, cavalcant a la gropa del vostre cavall. Ai, perdoneu-me si us he ofès. Perdó. Perdoneu-me vos a mi, però és que no vull faltar a la meva promesa. Si ho faig, l'amulet perdrà el seu poder i mai no trobaré ma mare. Sou òrfena. No he conegut els meus pares, m'ha criat una gitana vella. Just abans de morir em va dir que este amulet m'ajudaria a trobar ma mare, però que si m'enamorava abans que això passara, l'amulet no m'aprofitaria de res. Ah, sou supersticiosa. Soc gitana. Els gitanos no som supersticiosos. Creiem en els somnis i en el que ens dicta el cor. I me'l deixeu veure? Què hi ha dins? Què és això? És la sabateta d'un xiquet de bolquers. No la toqueu! Anul·lareu el seu poder. I ho veieu, sou supersticiosa. Us demostraré que no. Un moment. I ara què feu?
No m'havia d'enamorar i no ho he pogut evitar. Amb bes o sense bes, eixa és la veritat. Guardians, guardians! Una gitana comès un assassinat! Febus! Esmeralda! Febus! Amor meu! Febus! Mira! No! Deixeu-me! Esmeralda, amor meu! Esmeralda! ¡Ja! L'ànima fosca i perversa del canonge ja s'ha descobert. Però Quasimodo, que és tan càndid i té una dependència tan gran pel seu pare adoptiu, no pot adonar-se'n. És un innocent que no coneix res de la vida. Millor dit, era un innocent. El dolor i la humiliació li han canviat la mirada. Se sent molt sol i ja no vol saber res del món exterior. Només vol que el deixen tranquil, amb les seues estimades campanes. Campanes! Rigueu! Voltegeu! Ensordeu París amb les vostres notes celestials! Ah, campanes! Vibreu com ho fan les tulipes al camp quan bufa l'aire en primavera. Toqueu ull perquè s'obriguen les portes de l'amor. Ah, Magui, tu ja no seràs més el nom de la campana major de Notre Dame, no! Per a mi, des d'ara, et dius Esmeralda i et posaré cap per amunt com una copa gegantina i t'ompliré de flors i quan es revoltege, París s'inundarà de pètals de 1000 colors. T'estime, Esmeralda. Però què dic, Déu meu? Dic d'haver perdut el cap. Eixa xica és un àngel. Mai havia vist una criatura tan bella. Com s'ha de fixar en mi si sóc lleig? Lleig, geperut i malfardat. La gent quan em mira s'espanta. Els xiquets ploren, els gossos enlladren. Espantat! Què has dit? Ella t'ha mirat als ulls. Per compassió. La compassió és un sentiment noble. Jo no vull fer ni llàstima ni compassió. No has estat tu qui l'ha fet llàstima, sinó la teua situació. Em volia morir. No podia aguantar que ella em veiera així. La gent de la plaça tant em feia, però ella... Que el campaneret se'ns ha enamorat! Calla, cap de pedra! Ara se'ns posarà babau perdut, dient ximpleries tot el temps. Amor, amor, els teus ulls són com dos floretes quan les ulls i la teua pell és fina com la de l'Albergínia. M'he de llorar com siga d'eixe sentiment. Calla, poc trellat. Soc lleig, horrible. Si fem una competició, et guanye de lluny. Però tu ets una quimera, has de fer por. I tu ets un home bo, de cor noble i generós. Tu no has fet res per ser lleig, no és culpa teua. Qui es burla o menysprea algú com tu creient-se així superior és un miserable, un ignorant que no sap res de la noblesa dels sentiments, de la bellesa dels somnis i de les il·lusions. Caram, gràcies a mi per les teues paraules. No són les meues paraules, són les teues. Què vols dir?
el cor d'esta ciutat. Dorm la desgràcia d'un home desventurat. Lleig, desvalgut, sense esperança. Mirant els estels, combat l'enyorança. Quan era xiquet, res no m'importava, sempre rient, saltant la façana d'una catedral. Que era ma casa, dormia penjat de la teulada, veient eixir el sol. De matinada arribarà un temps, una hora daurada, cantarà el vent amb una campana i un colomet. Serà una fada, el rostre canviat, la gepa llevada, mirant-me a l'espill, a fora a la fi, guanyada. Arribarà un temps, una hora daurada, cantarà el vent amb una campana i un colomet. Serà una fada, el rostre canviat, la gepa llevada, mirant-me a l'espill, la por a la fi, guanyada. Ens podeu deixar sols, soldat? No, eminència, no puc deixar sola la reclusa. Tinc ordres estrictes. No us trobeu una mica indispost? La veritat és que ara que ho dieu, sí que em noto una xicoteta molèstia així al ventre. Però crec que podré aguantar fins que arribi el relleu. Em trobo pitjor ara! Però el deure d'un soldat està fins i tot per damunt de les necessitats més elementals del cos. Crec que encara puc aguantar una mica més. Ai, ara sí que sí! Ai, quin recaragolament de budells! Ai, quin malestar! Ai! Oh. Esmeralda. Qui demana per mi? Què feu vos ací? No em toqueu amb eixes mans d'assassí! Fora! Fora d'ací! Guardià! Guardià, auxilieu! Estigues quieta, dimoni! No vull fer-te cap mal, he vingut a parlar amb tu. I t'asseguro que si vols salvar-te de la foguera serà millor que m'escoltes. Soc una persona influent a París, molt influent. Si jo vull, demà mateix pots estar al mig de la plaça, rient i tocant la pandereta. Estigues quieta, xiqueta! He de confessar-te una cosa molt important. Jo t'estime. Heu perdut els cops! Sou un miserable i un boig! Heu apunyalat el meu estimat i per la vostra culpa em trobo empresonada i acusada d'un crim que heu comès vos. Vos, que sou un capellà. Això és per a vos l'amor? Ara ho sabràs tot. Si m'escoltes t'explicaré la meva desgràcia. Jo era un home feliç, amb el cap clar i l'ànima tranquil·la. La ciència ho era tot per a mi i el seu estudi em mantenia allunyat de les coses vulgars i mundanes de la vida. Però un dia em va succeir una gran desgràcia que va ensorrar tot el meu món. Al mig del carrer, al ple de migdia, va aparèixer una criatura tan bella al meu davant que acaparava tota la llum del sol. La seua dansa encisadora m'arrebatava el cor
I la seva veu encantar m'elevava els peus de terra. Aquella criatura ets tu. Et vaig mirar tant que de sobte em vaig espantar. Em vaig veure atrapat per un àngel de tenebres, un àngel de flames i no de llum. Vaig intentar fugir, impossible. Vaig perdre el control sobre mi mateix. Et seguia, t'espiava, vaig intentar raptar-te. Utilitzareu el pobre campaner, sou un manipulador. I ell fa sempre el que jo li dic sense piular. Però eixa nit va aparèixer aquell maleït oficial, arrogant i presumptuós. Ell et va intentar salvar i va desencadenar així la teua desgràcia. Febus, estimat amor meu. No digues eixe nom està la nostra perdició. La nostra perdició? Sou un malalt. Febus! No em martiritzes més! Quan dius eixe nom, em fas una mossegada al cor! Qui ha sigut de Febus? Està mort! Vés-te'n, monstre! Vés-te'n, assassí! Deixa'm morir en pau! Tu em parles d'amor i jo només puc sentir odi cap a tu. No vull res de tu, infame. Res! Preferisc la mort 1000 vegades. La mort em reunirà amb ell. Fora! Fora d'ací! Fora! L'amor dels miracles sí que existeix. Un món d'estafadors, de nas partits, han robat la bossa, vist i no vist. Ha estat un de nosaltres, pobre infeliç. A la cort dels miracles, feliu de nit, el seu es canta i balla fins el matí. Així no hi ha qui ens mane, ni un poc així, l'escòria més dolenta de tot país. A la cort dels miracles fem córrer el risc, i els més miserables són els més rics. Gitanos, titellaires, gent de circ, poetes, trobadors, mags i arlequins. Atenció, atenció! Silenci! Escolteu-me tots. Un dels nostres ha estat detingut i empresonat. Qui? La gitana Esmeralda. L'acusen d'haver mort un soldat del rei, però tots nosaltres la coneixem des que era una xiqueta i sabem que ell és incapaç de fer cap maldat i sobretot de matar ningú. Ha tingut un judici injust i l'han condemnada sense proves ni testimonis. I tots sabem per què l'han condemnada. Per ser gitana. Sí, per ser gitana. Volen cremar-la al cadafal de la plaça com ho fan amb les bruixes i no ho podem consentir. No. Eixa jove és la nostra estrella i ningú ens l'arrebatarà. No. L'hem de salvar de la foguera! Sí! Eixa colla de paràsits ressentits no poden eixir-se'n amb la seua. L'hem de salvar! Sí! Prepareu-vos! Vinga, prepareu-vos, companys! No! Tu! ¡Ey, mala farsa! ¡Fora d'ahí! On vas? Deixa Esmeralda, solta-la, Nessi! És nostra, però qui t'has pensat que ets tu, Geperut, un heroi? Aquí estarà més segura. Esteu envoltats de soldats. Asil! Asil sagrat per a Esmeralda Notre Dame. Asil sagrat! Té raó, Clopín. Els soldats no poden entrar dins la catedral. Retirada! No us deixeu agafar pels soldats! Vinga! Retirada! Retirada! Vinga, aneu pel passadís secret! No tingueu por! Compte que no us vegin! Aquí està el passadís. No tingueu por!
en una cel·la de Notre Dame. Tu ets el servent de Frollo. M'has tancat per ordre d'ell. Tancat? No, jo no t'he tancat. Ets lliure. Ell no m'ha dit res de res. Sap ell que estic ací? Tot París sap que estàs ací. Tanta por li No tens. t'acostes! De vegades se m'oblida que sóc un monstre. Et deixaré tranquil·la, has de descansar. No, espera. No era la meva intenció. Ja m'estic acostumant. No és per tu. És que això me'n té acovardida. Però jo el protegiré. El conec molt bé, és mon pare. Ton pare un capellà? Bé, mon pare adoptiu. Jo no he conegut mai els meus pares. Però tu ets molt guapa. Mira si és. Però això que té a veure? És que sempre he pensat que els meus pares m'abandonaren per ser jo un xiquet monstruós. Tu no ets cap monstre, tens bons sentiments. M'has salvat la vida. No t'avergonyisques mai de tu. Per a tu és fàcil de dir. No ho és, sóc gitana. I què? Que només per això he estat a punt de morir. Acosta't. Si tu et veus guapo, totes les coses meravelloses que tens dins el cor aguaitaran pels teus ulls i pel teu somriure. Mare meua! Mare meua! Mare meua! Mare meua! M'has besat! Qui et sent, Adrià, que t'acabe d'executar? És que no m'havia besat mai ningú. Gràcies. Tu m'has salvat la vida. Doncs ja em considere pagat. Ui, exagerat! Ja no estimes aquell soldat que et va rescatar. Clar que l'estime. Tant com odie Frollo, que el va matar a traïció. Estàs segura? I tant! Ho va fer davant dels meus ulls. Me n'he d'anar. Tanca la porta amb clau. Sí, clar. Febus, el teu estimat, no ha mort. Això no és possible. Que com ho saps? M'ho ha dit la dona que l'està cuidant. Des que et va rescatar, tota la ciutat coneix la teua història. Eixa dona m'ho ha dit després de la missa del matí. Però està bé, digues, per favor. Si està viu! No m'ha dit res més. Febus, estimat, amor meu. Era un home assenyat, ministre de Déu. Jo era un home com cal, un bon capellà. Ara qui soc? Què m'ha passat? M'ha pres la maldat, m'ha encès el pecat. Eixa gitana m'ha arrabatat el meu equilibri i la meua bondat. És una bruixa, servei Satanàs, exalta els desitjos més immorals. Eixa gitana m'ha extraviat la seua bellesa, boig m'ha tornat. Un cor d'àngels negres em canta per dir cançons molt ardents que em cremen el pit. Un món ple d'espectres que espanten la nit. Apaguen estrelles i ofeguen els crits.
Què fas, infeliç? És a mi a qui has de defensar d'eixe escurçó. Jo sóc ton pare. Jo t'he protegit. Jo t'he cuidat. Jo t'estime, fill meu. És una bruixa. Ens té tots hipnotitzats. Hem d'acabar amb ella, perquè ella és el mal. Quasimodo. Acaba amb ella, fill meu. Calleu, calleu, calleu! Fora d'ací, deixeu-la en pau! Fora, us he dit! No podeu fer res. Tota la catedral està rodejada de soldats. Totes les portes estan vigilades. S'ha acollit el seu dret d'asil. L'exèrcit no pot entrar! És cert. No pot, i això ho haurem d'arreglar. Soldats reials, escolteu! Pel poder que m'atorga el prelat, abolisc ara mateix el privilegi d'asil que ostentava esta catedral. Podeu entrar! Sou un boig! Baixeu ara mateix! No em deixes caure, per favor, fill meu, no em mates! Si vols salvar la vida ja saps el que has de fer. El que vulguis, però no em deixes caure, per favor! Quan entren els soldats confessaràs el teu crim. Ho faràs! No puc fer això! Em tancaran, em condenaran a la forca! Deixa-la anar! No, fareu, jure! Per ordre de sa majestat, quedeu arrestada. És ara quan heu de confessar. Confessar? No veig jo cap confessionari, però sí dalt. Hauries d'haver-lo soltat. Això m'haguera fet com ell. Tu no seràs mai com jo, desgraciat. No us en podeu anar, capellà. Qui diu això, soldat? El nostre capità. Ja on està això oficial? Així em teniu, miserable. Soldats! Feu pres el canonge. Per allà! Esmeralda. Esmeralda. Febus, Esmeralda, amor meu. Febus, estima. Tot este temps he pensat que estaves mort. Pensava que estaves mort fins que Quasimodo em va dir que He no. passat mesos al llit inconscient i febrós, vora la mort, i fa uns dies que vaig despertar del malson. És un miracle. Sí, el miracle de l'amor. Ei, Quasimodo, posent amic. Si no passa res, si l'amor tot ho val, tot ho mereix. L'amor és tan així com... Jo que sé, que si el sents de colp i d'eixa manera que va i ve i després torna a anar i després torna a vindre i a anar... Quasimodo. Gràcies, amic, per haver-te creuat en les nostres vides. Mira. Este amulet m'ha ajudat a trobar l'amor verdader. Segur que amb tu farà el mateix. Ara és l'amulet misteriós amb la sabateta brodada. Te'n recordes? Potser siga esta sabateta la parella de la que guarda l'amulet? Però tu l'has treta de qui és? Ara mateix ho sabreu. Filleta meua. Amor meu. Sou vos la meua mare? Ahir mateix anava pel carrer i vaig passar per davant la presó, com 1000 vegades abans ho havia fet. I entre els barrots aguaitava una mà que sostenia una sabateta de seda brodada. I jo la vaig mirar bé i vaig veure que era idèntica a la que Esmeralda guardava dins el seu amulet. Així que vaig intentar agafar-li-la a esta dona, però l'estrenyia dins el puny amb la força d'una lleona. I en sentir el meu estiró, es va posar a cridar: «La meua filleta! Qui m'ha robat la meua filleta?» I aleshores ho vaig entendre tot. I després de parlar amb el jutge i el carceller, la vaig alliberar. Perdona'm, filla meua. Tan destancada m'han fet perdre l'enteniment. Quantes vegades t'he injuriat des de la finestra d'eixa maleïda presó i t'he dit gitana amb odi. Però jo estava convençuda que havien estat els gitanos que t'havien arrencat del meu costat. Després de tants anys, t'imaginava morta. Et feia morta i ara et tinc així davant. Però no ploreu, mare, no ploreu, que no teniu cap culpa.
la fatalitat. Fill meu, tu també m'has de perdonar. Quan vaig veure que m'havien furtat la meva xiqueta preciosa i t'havíem deixat a tu en el seu lloc, em vaig tornar boja. I no vaig saber veure que a tu també t'havien abandonat. Pobret. Si t'haguera volgut cuidar, m'haguera lliurat de la presó i t'haguera pogut estimar. No ploreu, dona, si no passa res. Clar que us perdone, vos que sabíeu, és la fatalitat. Fill meu! Ei, un moment. I Frollo? Què haurà passat? Coneix tots els laberints i així de secretes de la catedral. Segur que haurà escapat. Les portes que no han sabut custodiar els soldats de sa majestat les hem tingudes ben vigilades els truans del Raval. I és que on hi hagi un titellaire i estivem plantat, que s'aparten tots els capitans. Compte amb el que dieu, que en teniu un al davant. Clopit, estimat. Ai. Serà possible la enamorada que m'he buscat? Tot el que arriba l'ha de besar. Crec que això té un nom. Gelosia, capità! Ai, tu sí que ets un rufià. Ayúdame. Hi ha una paraula, fatalitat, que tot ho tinc d'obscuritat. Quina desgràcia que ens ha caigut. La incertesa ombra el nostre futur. Hi ha una altra paraula, la dignitat, Que criden amb força tots els marginats. Respecta i estima el diferent. Tots som honrats, òbviament. Si lluites amb força pels teus ideals, no t'ha de guanyar mai la maldat. Construiràs una vida impressionant, sòlida i bella, com Notre Dame. Desperta, París. Si anant pel carrer veus un geperut, somriu-li, saluda al mirar als ulls. I si tot això ho fas amb veritat, sentiràs la bellesa de la bondat. Anant pel carrer veus un geperut, somriu-li, saluda al mirar als ulls. Si tot això ho fas amb veritat, sentiràs la bellesa de la bondat. Si anant pel carrer veus un geperut, somriu-li, saluda al mirar als ulls. Si tot això ho fas amb veritat, sentiràs la bellesa de la bondat. Si anant pel carrer veus un geperut, somriu-li, saluda al mirar als ulls. I si tot això ho fas amb veritat, sentiràs la bellesa de la bondat. Sentiràs la força de la lleialtat i venceràs per sempre la fatalitat. Sentiràs la força de